Jo no sé quants de pagesos hi ha aquí asseguts en calls de Pont de Veres i que coneguin de prop aquesta qüestió. No només l'agricultura del seu redol, sinó l'agricultura d'allà on hi ha el percentatge més alt de l'onat d'alta de pagesos i pagesos de totes les Illes Balears, d'aquest petit país que es diu Balears. Vostès no han arribat a un acord amb aquesta gent. A part que no han arribat a un acord amb tots els sindicats. És un grup de gent que vostès no tenen contacte amb qui realment ha fet possible que arribem a aquesta altura i podem seguir xerrant d'agricultura. No han fet les transferències als distints consells, no van rebent les transferències, no hi havia una llei consensuada per tots, no poden que els consells els aduguin 7 o 8 anys i madurin i vegin per cada territori que és distint, però molt distint, el territori d'Eivissa, de Formentera, de Mallorca o de Menorca. És que no té res a veure. Això és la pluralitat extraordinària d'aquest petit país que es diu Balears. I que aquest Consell, si són majors d'edat, a través de les transferències que tenen, no només d'agricultura, sinó amb ordenació del territori, ja seran ells els que faran la proposta per un canvi singular per el que és cada un dels 4 territoris. Això és creure en aquesta comunitat autònoma, això és creure en aquest Consell. L'altre Consell és fer de pates cules, de voler fer una llei per emprenyar la gent, perquè té tothom emprenyat. I amb aquesta contundència que li dic, amb aquesta contundència que li dic. I si no, vaig a Barça entrada al matí a les 7:15, com hi era jo avui. I no xerraven d'aquesta llei. Xerraven que estan enfadats perquè no reben les ajudes d'hora, que no val la pena fer una inversió per poder tirar endavant. I vostès fan una llei on els de medi ambient s'han posat les botes i vostès d'agricultura han claudicat. Aquí no hi haurà un govern si el PI ha de ser decisiu, que agricultura i medi ambient no estiguin separats. S'ha acabat. Aquesta llei d'agricultura diria jo que és com el toreo de saló. És una llei d'agricultura de saló. Un saló, tot emmoquetat, i allà un amb un monopoli que diu i tal, i no han de poder construir, no han de poder fer. El que importa menys és pensar que tenim 2.000 i pico de pagesos donat d'alta a les Illes Balears. 2.000 i pico. Mal comptats. Però tenim les mateixes hectàrees que teníem fa 30 anys. I jo no estic d'acord amb el senyor Vidal que està ben fotut el nostre entorn. Està abandonat. O se n'ha oblidat de la xilella. La xilella és abandono. Abandono. És a dir, està molt malament el que està. I amb això que fem, estirà molt pitjor. Ripa pensar que vostès comencen a pensar que les gallines no tenen plomes. Com els grans urbanites que només han anat a les McDonald's o a les Kentucky. Ripa pensar això. Estic convençut que n'hi ha qualcun que ho comença a pensar. El desconeixement del que pot sofrir la part forana, el món rural, el fora vila, amb aquesta llei no té res que veure. És que no té res que veure. Vostès poden ser molt moderns. Molt moderns. El que han de ser realistes. Vostès han fet la llei de saló, agricultura de saló. Perquè si realment conegueixen, dirien, no, bonyeta, la finca que hi ha entrant a la Pobla per l'autopista, la primera i la segona d'un costat i de l'altre fins al pont del torrent de Buja són iguales que les que hi ha després del torrent de Buja fins a arribar a la Pobla. Però és que aquestes finques d'aquí es terme el Campanet i l'altre costat, a la dreta el Campanet i a l'esquerra el Buja. I aquestes no entren. Clar, quan un xerra d'àrea d'interès agrari sense saber d'on són els terrenos i només diu un paf, aquell i aquell poble, et dones compte que estàs en mans de gent que podria fer explosionar qualsevol qüestió, perquè el desconeixement territorial és brutal. Aquesta aigua que ja tens amb un pou registrat l'any 4, l'any 5, l'any 25 i l'any 32, aquests drets els hem de poder seguir empleant si els vull emplear, perquè no totes les hortalisses han de ser regats amb aigua depurada. Perquè aquí tot ha de ser ecològic, però tot ha de ser amb aigua depurada. És impossible, si volen que la pagesia subsisteixi. No facin creure a la gent que només si és ecologista l'agricultura té futur. No li té.
no li té. Té un mercat i un nítxol, i ha de créixer, i jo el vull ajudar. Però, si s'exporten X mils de tonelades de distintes coses, en segon quin tema s'emplear som aigua depurada, vostès saben perfectament que el mercat que ha de rebre els productes no ho voldrà. Ho saben? Després de rapapolvo, que ens van pegar ahir sobre el pressupost general de l'Estat, no tenir saleros, no tenir la valentia, la gallardia, de quan feim una llei que el que ha de defensar són els costos d'insularitat, que mos posin un recurs, que mos duguin al Constitucional, mentre no sàpiguen que lluitant per defensar la igualtat en els costos de producció. Madrid, que no s'entera, com vam veure ahir, no s'entera. No s'entera. Resulta que no seran capaços de fer forat. De què va aquesta esmena? Aquesta esmena diu clarament que afegíem un punt 3 a l'article 63, que la política en matèria d'alimentació animal es basarà també en el principi d'igualar els costos de producció als assistents de la resta de l'Estat, compensant l'efecte de la insularitat. És que ni això. No m'aixerrin de que volen el rep. Si tu no vas legislant políticament, que quedi plasmat, que tenim un problema, que no poden lluitar com els altres, que tenim un costos d'insolidaritat quan duim la llavor, quan venem, quan la tornem a treure, quan un any tenim sequera i hem de dur menjar de fora. Si no ho plasmam, no ho rebrem mai. Hi haurà qualcun que no té caix a les mans que dirà però això és inconstitucional, això és inconstitucional, no som espanyols, no diu que tots som iguals, el que no m'entenen per Madrid. I hasta aquestes esmenes diuen que no m'aixerrin de règim especial. En tema de turisme rural, prohibeixen. És a dir, un que té una possessió i té 2.000 metres quadrats, pot fer un agroturisme, no pot fer turisme rural, i 24 places dirà espiat, desconsell. I els altres 1.500 metres que no els podrà arreglar, què farà? Cauran. Oh, és patrimoni. Després vendrà Arca i vendrà no sé qui, i tot i qual, és patrimoni cau, I quin problema hi ha? Qui és turisme rural? No ho valen. Molt bé. I antes hi havia consens. I per què? Perquè n'hi ha un o una que ha dit que no ho vol. Però de pagès no en té res, aquest. Ni ha de mantenir cap explotació. Ni ha d'anar segant, ni ha d'anar saqueant, ni ha d'anar a fer herba. Fer herba. Actualment, si venguessin els pagesos de l'any 70, mordarien porcs, que som un porcs, perquè tenim abandonades les finques. Mordarien porcs. Qui no té el concepte de neteja de finca mai pot tenir sentiment de la pagesia. L'altre és comèdia, boginous, gent que ha estudiat, però que de pagès no ha sofrit. I és dur això que els dic, però és la veritat perquè fa molt d'any que som aquí i me dono compte que al final la cabra tira al monte. No els interessa l'agricultura. Els interessa cercar, posar normes urbanístiques perquè realment el camp, si no, s'urbanitzarà i tal i qual. I aquí xerram, de qui pugui haver agroturismes, qui pugui haver turisme rural, qui pugui haver vinya, qui pugui haver tafones, qui pugui haver bodegues, qui pugui haver una agricultura alternativa que té mercat actualment. S'han ficat a que la gent, per fer coses, hagi de moure un merder de paperassa, hagi de pagar a un fester de tècnics, que costa tal escàndol de l'obès, molt més que un tractor gros, que la gent el que farà és renunciar. Els hi faig a saber que el que faran, espero que el puguem modificar la pròxima legislatura, però si no el poguessin modificar, que d'aquí 10 anys passaria com en les vaqueries de Campos, que fa 2 anys n'hi havia 25 i ara en queden 17, però és que n'hi havia 479, va dir B3, l'any 81. Si és així de clar, si hi ha 2.000 pagesos, en quedaran 1.000 en 10 anys. Moltes gràcies.